Comencem? Em dic Josep Maria Llaurador Joverchon, copropietari i gerent del celler Mas del Botó d'Alforja. És com tots els cellers familiars, portem des de la vinya fins a la comercialització, passant per l'elaboració dels vins. El celler Mas del Botó es troba a una partida que es diu la Vall del Cortiella, al municipi d'Alforja, Baix Camp. Juntament amb les característiques de la terra, llicorella i sauló, els vents predominants del nord-oest, que diem serè, frescos i secs, alternant amb la garbinada, que és húmeda, fan que obtinguem una maduració òptima del raïm i unes especificitats pròpies de singularitat en els vins que elaborem. El celler Mas del Botó té unes noves instal·lacions construïdes al voltant de l'antic mas, que data del segle XVII, on ja existia l'activitat d'elaboració de vins i conservar els cups on es feia el vins abans. La nau de criança es troba sota terra, en contacte amb el riu Cortiella, de manera que tenim de forma natural frescor i humitat necessària per la bona criança dels vins. L'interès sobre el vi ve ja de llarg, degut a l'origen dels pares. De part de la meva mare és d'origen de la zona vitivinícola del Jugà, a França, on passàvem les vacances d'estiu en aquesta regió, fins a l'època de verema. I després de part dels pares, la passió que tenien, diguéssim, a casa dels avis, de beure sempre el porró a taula. Tenim, diguéssim, la cultura vi molt dins nostre. La meva inquietud sobre les ciències de la vida, la possibilitat de recuperar fa 30 anys amb el meu germà una finca màgica com la del Mas del Botó, es va motivar molt en portar a terme aquest projecte. Tenim 3 gammes. Tenim el Mas del Botó, que agafa el nom del celler, que és un cupatge entre garnatxa, carinyena i cabernet, amb una criança especial. Es fa una criança no en barriques o en botes de roure, sinó en tines d'acer inoxidable, on es remunta durant tot un any amb les lies fines. El següent vi és el Ganagot, un vi amb criança en botes de roure, d'origen francès, un cupatge habitualment de garnatxa, carinyena i cabernet, que pot variar segons l'anyada, i passen botes durant com a mínim un any. La dolça de Ganagot és un vi blanc, naturalment dolç i naturalment alcohòlic. No s'afegeix alcohol en el producte final. Un vi que procedeix de raïm pansificat, assecat a la vinya, on el suc es fermenta de forma natural. El celler Mas del Botó està associat també a una associació que es diu Cellers Singulars de la Denominació d'Origen Tarragona, que és una aliança entre cellers familiars que busquem complicitats a nivell de poder arribar a fires o actes en què com a cellers individuals no podríem accedir. És una visió conjunta que tenim a l'hora de portar el tema de la viticultura, una viticultura molt ecològica, molt sostenible, que compartim tots. La idea de l'autenticitat de les celebracions que fa cada celler dona molta diversitat a la Déu Tarragona i trobem que la diversitat no ha de ser un inconvenient, sinó tot el contrari, un avantatge i una característica a potenciar.
Jo convido els clients i la gent que visiten el Mas del Botó perquè rebran segurament tota la força que després trobaran o troben en els nostres vins que elaborem. Descobriran com conreem la vinya de manera ecològica, l'entorn envoltant de bosc, els aromes que desprèn, diguéssim, el bosc que ja envolta la vinya, podran veure les instal·lacions, veuran on s'elabora de forma molt artesanal els vins. Finalment, podran gaudir dels vins amb productes locals.